El Madrid recupera y empieza la jugada. ¡Qué chutazo! ¡Gol! ¿Jugar a la FIFA? Ja veus. Joder, es un viciante. No sé. Hagamos una clavita. Haz una vez. Sí. ¿Aquí? Sí. Bueno. Qué bueno, que me como el Carlos puso un gol de los mexicanos. Ja veus. No, nada. O jugar vosaltres a la Play, No, ets una noia, no saps jugar. I menys al FIFA. però... A fregar! Vinga, va, tio, deixa-la jugar. És la teva germana. A més, si no la deixes aprendre, no sabràs. És veritat, si no l'ensenyes mai, no mai aprendràs a jugar i així podràs jugar amb tu quan t'avorreixis i tot. Vinga, va, però que s'agafi l'espanyol.